Hola, avui us presentem una salutació al sol des del terra. Es tracta d'una seqüència d'escalfament que pot servir no sols per preparar el cos davant la pràctica de ioga, sinó també inclús per despertar el cos, per què no, de bon matí al llevar-nos. Som-hi! Comencem. Són 5 postures. La primera serà la postura del diamant. Serà poca estona, intenta seure sobre els talons amb les mans juntes. És un gest de centrament que ens prepara per l'inici. Seguim. Inspira cap a l'arc enrere. Ens aixequem i fem un arc suau mirant cap amunt. Tercera postura, expira i baixa a seure sobre els talons fins les mans molt endavant i el cap a terra. La postura de la llavor. Inspirant de nou, vas cap al gat. Avances, el gat cara amunt. El cap i el coxis se'n van amunt i fa tot un arc d'extensió. Seguim. Gos cara avall. Expirant. Intentes fer com una piràmide. Si pots, tira, aplana la columna vertebral. A partir d'aquí, tornem enrere. Inspirant, tornes al gat, cara amunt. Expirant, tornes a seure enrere a la llavor. Inspirant amunt cap a l'arc enrere. I expirant, tornem a seure. Així de simple i així d'interessant. Molt bé, si t'ha agradat aquest vídeo, subscriu-te.